Bona tarda i benvinguts de nou a una tarda de grillats. Enguany hem fet una aposta molt diferent a la de l'any passat i hem optat per un conte molt conegut on la mainadera més famosa del món ens fa reflexionar a tots. Aquesta obra tenia una dificultat molt gran en els decorats i creiem que hem fet un pas endavant en aquest aspecte. Volem que entengueu la dificultat del mateix i per això us demanem una mica de paciència entre actes. Quan veieu el que passa entendreu per què us ho demano. Una vegada més, les cançons són enregistrades de manera increïble per l'Adrià Raventós amb l'ajut de la Júlia Ventura, amb les veus dels propis actors, llevat de la Mary Poppins, que en les cançons compta amb la veu de la meva germana Olga. Aquest és la primera vegada que fins a 6 menors de 15 anys col·laboren amb nosaltres en l'obra en la que tradicionalment és dels grans. Lluny de ser un problema, ha sigut un plaer poder comptar amb ells. Ens han ensenyat moltíssim i hem après molt, ells i nosaltres. El vestuari ha estat dirigit per la Francina Mínguez i la Nina Muñoz, com ja és habitual, però la col·laboració aquesta vegada de la mare de la Lídia i la mare de la Mireia han fet el somni realitat en el vestuari de la Mary Poppins i la Jane Banks. El suport constant de la meva filla Cristina a la direcció d'aquesta obra ha sigut fonamental per poder-la tirar endavant. I res seria possible sense la persona que està pendent de que els nostres artistes no es quedin en blanc i tirar-les un cable si cal, la Mercè Rojas. Les fotos ens les va fer la Natàlia Ballús i el vídeo que ens el fan avui el Carles Montner i la Júlia Ventura. L'equip tècnic dirigit pel Carles Montner compta amb el John Kiev en la il·luminació i el so amb llums i so Llorenç. I finalment, els decorats increïbles del Julià Ruiz i l'Ivany Puigdevall, avui us he canviat d'ordre perquè no us enfadeu, el Carles Montner, el Josep Atienza i el suport del Max Cortés, el Toni Sala, el Jordi Cervera han fet realitat un somni que semblava impossible. Permeteu-me recordar que avui fa un any que el Toni Ventura ens va deixar. Dir-li que el trobem molt a faltar i que gaudeixi des d'allà dalt, igual que tots nosaltres, des d'aquí baix, de Mary Poppins. Senyores i senyors, ara els recitaré poemes còmics adequats per totes les ocasions, inventats al minut davant dels seus propis ulls. Vinga, va, veniu, apropeu-vos, no sigueu tímids. Vejam. Vostè, senyora Dark, a veure... Sí, ja ho tinc. Tot això és molt bonic, aquest parc i el seu vestit. A la senyora Dark no li ha agradat això que he dit. A veure... Vostè no. Vostès! Més baixetes que vostè eren les seves filletes, però ara ja estan molt més crescudetes. Aquesta és bona. Vent de l'oest i boira gris anuncien que ve el que ha de venir. No m'imagino què succeirà més el que ara passi, fa temps va passar. Perdoneu, tornaré a començar. A veure, senyora Dark, moltes gràcies. Vostè no. Per vostè és gratis. Ei, però si són vostès. Hola. Bé, jo ara em dirigeixo al carrer del Cirerer número 17. Allà hi viu gent benestant.
Però abans... Mirin aquesta casa tan gran. Aquesta és la casa de l'almirall Boom, que des de que es va retirar de la Marina de Sa Majestat viu en un edifici que és com un vaixell de guerra. Això és perquè a l'almirall li agrada estar sempre preparat per entrar en combat. Té llest el canó, senyor Bitàcora? I estic carregat, senyor. Queden 3 minuts i 6 segons. A les seves ordres, senyor. L'almirall manté això de la puntualitat per nassos. Saben que el món es regeix per l'horari de Greenwich. Doncs bé, diuen que és l'almirall Boom qui dona l'hora a Greenwich. A les seves ordres, almirall. Bona tarda, mariner. Puc saber quin és el seu rumb? Sí, em dirigeixo al número 17. Tota aquesta gentada vol anar cap allà. Senyor Bitàcora, apunti-ho al quadern. A l'ordre, senyor. Mariner, li donaré un consell. S'està formant una tempesta sobre el número 17. Es veuen símbols de borrasca en aquell sector. Ho tindré en compte, almirall. Moltes gràcies. Bé, ja hi som. Carrer del Cirerer, número 17. Residència de l'honorable senyor George Banks. Ui. L'almirall tenia raó. I hi ha marejada en aquesta casa. S'hi està formant una autèntica tempesta. Això és el que dic, que marxi. Jo ja vaig dir que no m'agrada des del primer moment. Et dic que no ha de marxar. I per què no? No hem d'acceptar que ens faci cap favor, ho saps? Clar, això és molt fàcil de dir, oi? Tu estàs calenteta i confortable a la teva cuina. Però saps a qui li carregaran amb la cura dels nens quan no hi hagi institutriu a casa? A mi! Deixa de queixar-te i de dir-me el que he de fer. No tinc per què escoltar les teves tonteries. Jo no em queixo, només que No suporto la seva cara de gos i els seus aires de gran senyora. No es preocupi, senyora Oms. No em quedaria en aquesta casa ni per tot l'or del món. Katie, sisplau. Ni que em posessin a sobre les joies de la corona. No em quedaria ni un minut més en aquesta casa. Katie, no se'n vagi. No li permeto. Deixi'm passar. Però com li direm als senyors que els nens s'han escapat? Això no és assumpte meu. Aquestes petites feres han fugit del seu costat per última vegada a la meva vida. Han de ser a algun lloc. Vostè ja sap com són la gent i el Michael. Ha mirat el zoològic? Oh, Katie, no creurà que se'ls ha menjat el lleó, oi? A ells els agradava molt caminar al voltant de la gàbia. No m'interessa tot el que deis que he acabat en aquesta casa. Que els hi vagi molt bé. Tingui cura al sortir. No sigui pas que s'ensopegui. La senyora Banks! És aquí fora! Oh, Helen, estimada, aquesta tarda ha estat més gloriosa que mai. Senyora Banks. Quin discurs! Bona tarda, Katie. Hem tingut una reunió magnífica, senzillament inspiradora. Senyora Banks, volia dir-li... La senyora Alsina s'ha encadenat ella mateixa al carruatge del primer ministre. I la senyora Roura l'han portat a la presó. Però hi ha anat cantant i repartint fulletons. Senyora Banks, jo m'alegro que vostè sigui aquí i que estigui bé. Sempre he donat el millor de mi i crec que la veritat... Gràcies, Katie. M'enforteix saber que vostè és una de les nostres. Ferotge soldat amb faldilla soc, demano amb força el dret a vot, que adoro a l'home no ho he de dir, però moltes vegades són inaguantables. Senyora Banks. Avui les cadenes hem de trencar, una dura lluita per això serà. I les dignes successores cantaran amb les millores. Per fi, la dona pot votar. Senyora Banks, ja que parla vostè de trencar... Perdoni, senyora Billincate, un crit només hi ha. Volem igual a l'home ser i a l'home igualar. Per la igualtat en el vestit i en el viure també. Tenim amb força que lluitar, en guerra sempre estem. Ni més humiliacions ni més patir. Avui hem de lluitar fins a morir. Senyora Banks! Fins a vèncer! Avui les cadenes hem de trencar. Una dura lluita per això serà. I les dignes successores cantaran amb les millores. Per fi!
Senyora Banks! Per fi! Senyora Banks! Per fi! Senyora Banks! La dona pot votar. Senyora Banks! Què passa, Katie? Per què crida? Li he de dir una cosa. On són els nens? Els nens no són aquí, ni a la seva habitació. Això vol dir que han tornat a desaparèixer altre cop. Katie, és la tercera vegada que comet la mateixa distracció aquesta setmana. La quarta, senyora, la quarta. Però ja no torna a passar. I quan creu que tornaran? La veritat és que no en tinc ni idea, no li podria dir. El que li prego és que em pagui els meus honoraris. Marxa vostè? El senyor Banks s'endurà un gran disgust quan arribi a casa i no trobi els nens. Jo li prego que s'ho pensi millor. No vull quedar-me. Déu meu. Ara que el senyor Banks s'havia acostumat a vostè, no pot marxar, Katie. El senyor es posarà furiós i no viurà fins a trobar els nens. Deixi'm passar. He fet tot el que he pogut per educar aquestes criatures, però ha sigut impossible. S'ha acabat. Pensi en mi, Katie. Hauré de fer la seva feina i la meva. Katie, els nens necessiten una mà ferma. Li suplico. Els meus honoraris. No es preocupi, senyora. Prefereixo fer la seva feina que veure-li la cara un altre cop. Katie, sisplau. He dit que no. Bona tarda. Ei, què tal? Bona tarda. El mirall, no va una mica adelantat? Quina bestiesa. Sempre a l'hora exacta. Com va el món financer? Millor que mai. El diner circula. Els comptes de crèdit pugen, pugen i pugen. I la lliura esterlina és l'enveja del món. Enhorabona. I com es presenta el temps? Bé, jo diria que incert. Referma el vent i s'està formant una tempesta. Recali el primer port que trobi, senyor Banks. Ah, sí? Doncs me'n vaig cap a casa. I Banks, no li estranyi trobar mar grossa quan arribi a destí. Navegui amb compte. Moltes gràcies. Bona tarda, Katie. Porta un barret preciós. Bona tarda. Alegre estic, content i molt feliç. Sóc com un rei en el seu paradís. Quan arribo a la llar puc comprovar tot és molta tranquil·litat. George, he de parlar-te dels nens. Arribo a casa sempre al mateix horari. Quan són les 6 ja passo al portal. Les sabatilles i el xerès, les 6 i 3, l'exactitud adoro jo. George, se n'han anat al parc. Molt bé. Ser home a Anglaterra, molt fàcil és. L'home ho és tot, el 910, gran senyor de casa seva. El cap, el rei, les minyones, majordoms, dona, nens. Tracte ferm, però educat. La noblesa obliga. Les 6 i 5 i els nens molt submisos esperen ja, sopats i dempeus. Després els vaig acaronar i pugen a dormir com un senyor jo visc aquí. George, posa't còmode perquè he de parlar-te dels nens. On són els nens, Winifred? Suposo que seran al llit i vaig a donar-los un petó abans que s'adormin. Els nens no hi són. Què vols dir que no hi són? Això és absurd. On vols que siguin? No ho sé, George. Que no ho saps? Què vols dir que no ho saps? Que no han tornat encara. La Katie ha buscat per tot arreu, però no ha pogut. S'han escapat, han desaparegut. Molt bé, m'ocuparé d'això personalment. I després ja parlar amb la Katie. Truco a la policia. Escolti'm. Aquí George Banks. Posi'm amb la policia, si us plau. George, estimat, no crec que haguem de molestar la policia. El que ha passat... Winifred, no miris de desviar l'assumpte. Una sola cosa ha passat. La Katie no ha complert amb el seu deure.
i l'acomiadaré. Ha marxat, oi? Sí, George. Aquí, George Banks, carrer del Cirerer, número 17. Necessito que m'enviïn un policia. Sí, es tracta d'un assumpte de certa urgència. Esclar. I tant, i tant. Carai, Sí, sisplau. George, ja ha arribat la policia? Com pot ser? Reconec que és un servei excel·lent. Moltes gràcies, senyora. Estava fent la meva ronda pel parc quan he trobat uns objectes que crec que els hi pertanyen. Havien anat a parar a les escombraries. Uns objectes que ens pertanyen? Jane! Michael! Menys mal que heu tornat sants i estalvis. I cansats. Winifred, res de sentimentalismes. I jo no seria massa dur amb els nens, senyor. Han caminat molt. Veniu aquí. Sentim molt haver-nos escapat, pare. L'Estel s'ha deixat anar i... Veu, senyor? Ha estat l'Estel que s'ha escapat, no ells. És que no és un estel gaire bo, el vam fer nosaltres mateixos. Potser si ens haguessis ajudat a construir-ne un... No serà el primer estel que s'escapa, senyor. Això, aquí està l'assumpte. Els estels són coses... La setmana passada jo em feia unes amb els meus fills i... Crec que em puc ocupar d'això personalment. Li estic molt agraït perquè m'hagi tornat els nens a casa. Ara li prego que vagi un moment a la cuina i li serviran una beguda. Gràcies, però torno a les meves obligacions. Que tinguin bona nit. Bon servei. George, sento tot el que ha passat. Anem a parlar-ne. A parlar-ne? Amb qui? Amb els nens? Però si no tenen enteniment. Què desitgen els senyors? Acompanya la gent i el Michael a la seva habitació. Això ja ho sabia jo. Ja sabia jo que carregaríem les conseqüències d'aquest embolic. Aquí no es necessita una noia treballadora i La Katie era una persona inaguantable. Aquí es necessita un domador de fera. I el teu deure era haver-ho vist des d'un principi. I no ho has fet. Has mostrat molt poc sentit comú. Ho sento, George. Quan vaig contractar la Katie, vaig suposar que seria una persona excel·lent pels nens. Tenia un aspecte tan solemne i respectable. Mai confonguis l'aspecte amb els resultats. Procuraré fer-ho millor la propera vegada. La propera vegada, Winifred, has contractat 6 mainaderes en els últims 4 mesos i totes elles han resultat ser desastroses. El contractar una mainadera pels nostres fills és una feina que requereix intel·ligència, habilitat, seny i gran habilitat per conèixer el caràcter aliè. Sí, George. Tenint en compte aquestes circumstàncies, serà millor que m'ocupi personalment d'escollir la propera mainadera. Oh, George, de debò? És evident que per trobar una bona mainadera s'ha de fer pels mitjans adequats. Conseqüentment, posaré un anunci al Times. Pren nota, si us plau. Pots dictar, George. Es necessita mainadera. Ferma. Respectable. Res de ximpleries. Formidable, George. Aquesta mainadera ha de ser com un general. Capaç de donar ordres, de mantenir la tradició, d'implantar la disciplina i de seguir ella mateixa reglaments severíssims. Un banc anglès és administrat amb precisió perfecta. Doncs bé, una casa anglesa no pot ser menys. Esplèndid, George. Quina prosa més meravellosa. Pare, podem passar? I bé? El Michael i jo hem estat parlant. Sentim molt el que hem fet avui. Molt bé, nens, així ha de ser. El nostre comportament no ha estat bé. Per això et prometem que ens portarem bé amb la propera mainadera. Veig que heu fet un bon examen de consciència. Estic content de comptar amb la vostra col·laboració. Gràcies, pare. Per això en Michael i jo hem escrit aquest anunci. Un anunci per què? Per trobar una nova mainadera. Has dit que acceptaves la nostra ajuda. No voldreu dir... Va, llegeix aquest anunci. Es necessita una mainadera per a 2 nens adorables. Has sentit això? Adorables? Em sembla que aquest no és l'adjectiu més adequat.
La mainadera que busquem la volem sense berrugues, que no ens cridi mai. Això ho he dit jo. I que sàpiga cantar amb les galtetes rosadetes i les dents ben posadetes, que un bon pastís sàpiga fer xiular també, que passejar ens porti xarops no ens doni mai més, com els seus fills estimar-nos i mai més voldrà deixar-nos. Això també ho he dit jo. Si no ens renya ni ens castiga, sempre serem la seva amiga. Les seves ulleres no trencarem, ni beure en el te li posarem. Aquí l'esperem i ser els seus nens volem. Jane i Michael Banks. Opino que ja heu comès prou ximpleries per avui. Aneu a la vostra habitació ara mateix. Bona nit. Ells són uns nens, George. Només volien ajudar-nos. Ho sé, Winifred, però ja t'he dit que els nens encara no estan formats. Ja va sent hora que m'ocupi personalment d'aquest assumpte. Que sàpiga jugar, que faci galetes, bajanades. Comencem a actuar. Escolti'm, posi'm amb el time, sisplau. Conserva la serenitat, George. Has vist una fila més llarga de ballarines per arribar a la porta? Nena, semblen les rebaixes. No havia vist mai res igual. Les faig passejar? I tant que no. Vaig dir a les 8 en punt i falten 3 minuts. Són espantoses. Sí, no tenen res que veure del que van posar a l'anunci. Senyor Bitàcora, té llest el canó? I estic carregat, senyor. Estic esperant el seu informe. El vent ha canviat, senyor. Sembla que ara bufa en direcció nord-est. Exacte. Senyor, Què passa? mira babó. Es veu un comboi estrany. Oh, no havia vist tripulació més horrible en tota la meva vida. Són les 8. 5, 4, 3, 2, 1... Són les 8 en punt. Pot fer passar les candidates una per una i en silenci. Poden vostès passar, però una per una. Sols n'hi ha una. Bon dia. Em dic Mary Poppins. Vostè és el pare de la gent i en Michael Banks, oi? Exacte. Veig que porta referències. Puc veure-les? Tinc per norma no donar mai referències. Al meu entendre, és un costum molt antiquat. Vostè creu? Això tindríem... Tinc entès que es sol·licita un temperament alegre. Bé, mai no estic enfadada. Galtetes rosadetes. Ja ho veu vostè mateix. Em permet, si us plau? D'on ha tret vostè això? Ho vaig trencar jo mateix ahir a la nit. Saber jugar. Estic segura que els nens trobaran tots els meus jocs molt divertits. Perdoni, que ha perdut alguna cosa? No, és que jo creia que... Vostè és el senyor George Banks, oi? I tant, I vostè ha posat un anunci sol·licitant una mainadera, no és així? i tant que sí. Llavors... Soc amable i ferma. Perdoni, que es troba malament? No és que em trobi malament.
És que jo creia que aquest paper... Referent al salari no posa res. I això és una cosa que ha de quedar molt clara, oi? Indubtablement, però... Vull que tingui en compte que avui en dia lliure cada 2 dijous. I una altra cosa, m'agradaria estar un període de prova. Un període? Bé, li donaré una setmana. Llavors, ja sabré què fer. Vostè què sap? Ara és quan? Ara aniré a veure els nens. Suposo que deuen estar a les seves habitacions, oi? Escolti'm, però... Tanca la boca, Michael, que no ets un bacallà. I no us quedeu mirant-me com si fos un mico. Ensenyeu-me les vostres habitacions, si us plau. Endavant. 1, 2. 1, 2. George, què estàs fent? Creia que estaves seleccionant mainaderes. Ja ho he fet. Vols dir que ja n'has escollit una? Sí, tot s'ha acabat. Però on és? A dalt, on vols que sigui? L'he enviat a treballar immediatament a l'habitació. Oh, George, que llest que ets. Jo no ho hauria pogut fer millor. I digues, compleix les condicions que nosaltres volíem? Bé, és que ha estat... Però té caràcter? Sabrà donar ordres? Això sí. En aquest cas, serà millor que li diguis a la senyora Holmes que acomiadi les altres. Les altres? Ah, sí, i tant. Senyora Holmes. Digui, senyor. Digui a les altres candidates que poden marxar. El lloc ja està ocupat. Ha dit vostè les altres, senyor? Sí, les altres. Quantes mainaderes vostè creu que necessitem? Bé. Winifred, me'n vaig. Tingues cura dels nens i vigila la nova mainadera. Sí, George, no pateixis. Helen, les meves companyes de reunió vindran a prendre el te. Prepara-ho tot. Bon dia, senyora Alsina. Bon dia. Encara m'emociono quan penso en el que va fer ahir. Encadenar-se al carruatge del primer ministre va ser molt bona idea. Realment va ser molt emocionant. Avui podem encadenar-nos les dues. Què li sembla? Oh, i tant que sí. Estaria encantada de poder participar en aquesta heroica acció. Mira, per allà ve la senyora Roura. De que surti entre la presó cada dia està més radiant. No li sembla? Oh, i tant. Bon dia, senyora Roura. Bon dia. Preparada per la reivindicació? Clar que sí, com no. Ara mateix em dirigia cap al míting. Espereu que venim amb vosaltres. Jo també vinc amb vosaltres al míting. Però a quina hora era el míting? Hola, noies. Jo sempre la tinc que esperar, però pobra, té moltes coses al cap i sempre va molt enfeinada. Va, noies, deixeu de patar la xerrada, que al final arribarem tard. Sí. Vinga, noies, en formació, que tenim molta feina. Ferotge soldat amb faldilles soc, demano amb força el dret a vot. Que adoro l'home no ho he de dir, però moltes vegades són inaguantables. Avui les cadenes hem de trencar, una dura lluita per això serà. I les dignes successores cantaran amb les millores. Per fi, la dona pot votar. Mira la banda. Ai, gràcies, Helen. No sé què faria sense vostè. Ferotge soldat amb faldilles soc, demano amb força el dret a vot. Que adoro l'home no ho he de dir, però moltes vegades són inaguantables. Avui les cadenes hem de
trencar. Una dura lluita per això serà. I les dignes successores cantaran amb les millores. Per fi, per fi, per fi, la dona pot votar. Bé, l'habitació està una mica desordenada. Sí, sembla més aviat la gàbia de les mones. Què és això? Una bossa? Per guardar l'escombra. No diguis ximpleries. Bé, no és el Palau de Buckingham, però està net. Sí. No quedarà malament del tot. Una miqueta per aquí, una miqueta per allà... Comencem pel principi. Per deixar el paraigües, fa falta un paraigüer. A mi sempre m'ha agradat veure'm la cara. Però si a la bossa no hi havia res. No jutgis les coses per les seves aparences. Jo no ho faig mai. Una planta bonica anima qualsevol habitació. Hem d'anar amb compte, ja t'ho he dit, és una bruixa. És meravellosa. I ara una miqueta més de llum. Així està millor. A veure. Sempre la porto amb mi. On l'hauré posat? El què? La cinta mètrica. Per a què la vols? Per mesurar-vos a vosaltres. A veure... Ara, aquí està. El cap ben alt, Michael. El que m'imaginava. Molt tossut i desconfiat. Ai, no, no és veritat. Aquí ho posa? Molt tossut i desconfiat. Ara toca a tu, Jane. Una mica rata sàvia i bastant desordenada. I què diu de tu? Estira, apunta, Jane. Mary Poppins. Pràcticament perfecte en tot. Mary Poppins. És aquest el teu nom. M'agrada molt. Gràcies, a mi també m'agrada. Bé, ara començarem. Començarem què? No dèieu al vostre anunci que saber jugar moltes coses? Doncs el primer joc es titula Començar bé estalvia feina. Em sembla que no m'agradarà. En altres paraules, hem de col·locar cada cosa al seu lloc. És un joc bonic, oi? Segons com es miri. Veureu. Tota feina té la seva cosa divertida. I si li trobeu aquesta cosa... Xas! Es converteix en un joc. Pots dir-te que és com per jugar i el temps et volarà. Un joc com molts farà el treball més dolç. Una mica de sucre diu que tot ho fa passar, que tot ho fa passar, que tot ho fa passar. Una mica de sucre diu que tot ho fa passar, tot més dolç t'ho fa trobar. Quan els ocells van fent el niu no
portar aquest neguit de no parar. Si de flor i sap trobar dolçor. Descarada. Una mica de sucre diu que tot ho fa passar, que tot ho fa passar, que tot ho fa passar. Una mica de sucre diu que tot ho fa passar, tot més dolç t'ho fa trobar. Una mica de sucre diu que tot ho fa passar, que tot ho fa passar, que tot ho fa passar. Una mica de sucre diu que tot ho fa passar, tot més dolç t'ho fa trobar. Nois, sisplau, pareu. Moltes gràcies, però ja n'hi ha prou. Prou! Gràcies. Bé, ja hem acabat. Fem una altra vegada. No, ja està tot endreçat. És hora de començar el nostre passeig pel parc. Però jo no vull passejar, jo vull tornar a ordenar l'habitació. És molt divertit. Barrets i jaquetes, si us plau. Un, dos. Un, dos. Xim, ximini, xim, xaró. Allò que vull fer, si vull ho faig jo. Si avui em contemplen vostès aquí, es deu a que el més alt dels arts és així. El que aquí he pintat de memòria he Senyora d'Arc, com es troba el seu marit? Molt millor, moltes gràcies. Quins quadres més bonics ha pintat avui? Què li semblen? Són molt bonics. Li diré a la senyora Gual que vingui a veure'ls. Moltes gràcies, aquí estaré esperant-les. Gràcies i fins després. Marxem? Jo tinc molt de fred. Apropem-nos a veure els dibuixos. D'acord, passem i marxem. Sempre tens pressa. Va, anem. L'artista agraeix qualsevol contribució. Mary Poppins. Bert, me n'alegro de veure't una altra vegada. Vull que coneguis la Jane i en Michael. Sí, em penso que ja els tinc vistos. De debò? Jo no l'he vist. Bé, és que estaves molt ocupat. Em penso que perseguies un estel o alguna cosa semblant, no? Mary Poppins ens porta al parc. Al parc? La Mary Poppins? No m'ho crec. La Mary Poppins al parc? Au, va! Algunes altres mainaderes sí que ho fan, sí. Però quan un està amb la Mary Poppins, un es troba de sobte a llocs als quals no havia imaginat mai ser-hi, indrets on passen les coses més meravelloses. Bert, no tinc ni la més remota idea del que estàs dient. A veure, jo no us vull avançar res, però diria que la Mary Poppins està pensant en un dia de festa en algun lloc. Bert. Per exemple... Vejam, remant pel Tàmesi. Això sempre és agradable, si us agrada la navegació. Bert, t'agrairia que no els omplissis el cap amb bestieses. O potser un circ, No us agradaria? Lleons, tigres, acròbates, artistes fent davant vostre les actuacions més arriscades. Oh, quin circ més meravellós! Oh, mira, aquest jardí d'aquí sí que és preciós! Com m'agradaria anar-hi! És maco, oi? Un típic paisatge anglès. I a més, encara que aquí no es vegi, seguint aquell camí, darrere de la muntanya, hi ha una fira. Jo no veig cap camí. Ostres, tens raó. Ui,
A veure... Aquí el tenim. El camí adequat per viatjar i passar tota mena d'aventures. Podem anar-hi, Mary Poppins? Sisplau, és un lloc preciós. Au, va, Mary Poppins, ara ningú està mirant. Sisplau, Mary Poppins. No tinc ni la més mínima intenció de formar un espectacle. Molt bé, doncs ho faré jo mateix. Tu, què faràs? Res, només una mica de màgia. A veure, ara vull que tanqueu un ull. I ara, feu l'ullet 2 vegades. Ara, tanqueu els 2 ulls amb força. I ara, penseu. I ara, saltarem. I ara, què passarà? No entenc per què compliques d'aquesta manera les coses més simples. 1, 2 i 3. Que bonica que estàs, Mary Poppins. M'ho dius de debò? T'ho prometo, et juro que mai t'havia vist tan maca. Tu també estàs molt elegant. És tot tan bonic. On és la fira que vas dir? Seguint el camí, darrere d'aquell reixat. És veritat. Puc sentir la música dels cavallets. Dieu que aneu de part meva. Pugem-hi. Aneu amb compte, no caigueu! Bert, és tot tan bonic. És com un dia de maig i tan alegre com vaig i crec que puc volar. Digues si has vist mai uns camps tan verds o aquest cel tan blau. Oh, quina festa més feliç, Mary. La Mary que em fa batre el cor. Jo si el dia és gris res no puc fer-hi. Mary fa que surti el sol. Du la felicitat per tot on passa. Les flors jo crec que tenen més claror. Quan Mary et pren la mà, el cor et va i en un moment ets l'home més content. Quina festa més feliç, Mary. La Mary que em fa batre el cor. Sortir amb tu també és molt agradable. No hi ha un home igual a tu. Encara que no ets guapo, potser tinguis un encant molt més ocult. Les penes tu les tornes agradables. Es passen bé les hores junt amb tu. I una dona vol amb tu estar, perquè tu ets un noi llest de veritat. Sortir amb tu és molt, molt agradable.
Sempre és un plaer ballar amb tu, Mary Poppins. El mateix et puc dir. Mary, hem estat en uns cavallers només per a nosaltres sols. I us heu divertit? Sí, jo no tinc paraules per explicar-ho. Doncs hi ha una paraula que val per totes ocasions. Oi, Bert? I tant que sí. Au, va, digues quina és. Estàs segur que no t'importa que la digui? I ara? Llavors, la diré. La paraula és supercalifragilisticoespialidosos. Mare meva, Supercalifragilisticoespialidosos és una paraula de poders meravellosos que només la diuen els més grans i els més famosos. Supercalifragilisticoespialidosos. De nena tartamuda ja em vaig acostumar. El pare al nas em va torçar perquè pogués parlar. Però ja quan jo era gran la vaig poder escoltar. La frase amb més lletres, la paraula més xocant. Supercalifragilisticoespialidosos és una paraula de poders meravellosos que només la diuen els més grans i els més famosos. Supercalifragilisticoespialidosos. Dan-dili-dili-dili, dan-dili-dai, dan-dili-dili-dili, dan-dili-dai. Ell ha recorregut el món i a un lloc on va anar. L'estranya frase els va dir i els va conquistar. Un duc i un majarejar amb qui em sol trobar. Ahir la frase els vaig dir i a te em van convidar. Supercalifragilisticoespialidosos és una paraula de poders meravellosos que només la diuen els més grans i els més famosos. Supercalifragilisticoespialidosos. Dan-dili-dili-dili, dan-dili-dai, dan-dili-dili-dili, dan-dili-dai. Per què no proves a dir-la al revés? Susodila i pèsits i ligàfila crepus. És una mica més difícil, no creus? Només una mica? Supercalifragilisticoespialidosos és una paraula de poders meravellosos que només la diuen els més grans i els més famosos. Supercalifragilisticoespialidosos. Supercalifragilisticoespialidosos. Bona tarda. Podem passar, pare? Passeu. Hem passat un dia inoblidable. La Mary ens ha portat al parc. No, Michael, en realitat no ens ha portat al parc. Ens hem trobat amb el Bert. Jane, tens el cabell humit? És que ha plogut. I el guix s'ha esborrat. Un moment. Què té a veure que tinguis el cabell humit amb el guix? És que hem entrat dins del dibuix i no sabíem que anava a ploure. Com dius? Albert ha fet uns dibuixos molt macos amb el guix sobre el Tamasí, el circ i un típic paisatge anglès, de manera que... Ens hem posat a sobre... I tot ha estat supercalifragilisticoespialidosos. Ha estat què? Supercalifragilisticoespialidosos. Aquesta és la paraula que es fa servir quan no se sap què dir. La Mary Poppins ha assegurat que és una expressió meravellosa. Vindràs al parc amb nosaltres el proper dia? Albert ens podria fer més dibuixos amb el guix. Ho farà si la Mary li ho demana. Ah, sí? Aneu a la vostra habitació ara mateix. He de parlar amb la vostra mare. Winifred, has sentit això? Supercalifragilisticoespialidosos. Crec que en Michael desentona una mica. Desentonar, Winifred? Pretens desentendre't de la gravetat de l'assumpte? És que no ho has sentit o què? I és clar que ho he fet, George. Els nens ens han explicat que la Mary Poppins els ha dut al parc i que allà s'han trobat amb algun anomenat Bert i que han cantat, que han ballat. A mi tot això em sembla meravellós. Sempre m'ho ha semblat. Molt bé. I què és tot això dels dibuixos pintats sobre el paviment? I qui és aquest tipus anomenat Bert? Bé, suposo que deu ser un amic de la Mary Poppins, un gran artista que coneixen els nens. No t'entendré mai. George, però
Però on vas? Què passa? Els nens que es mullen els peus han de prendre la seva medicina. A mi no m'agrada el xarop. A mi tampoc. Els dos heu de prendre el xarop. Maduixa! Llimona. Una mica de sucre diu que tot ho fa passar, que tot ho fa passar, que tot ho fa passar. Una mica de sucre diu que tot ho fa passar, tot més dolç t'ho fa trobar. Nens, és hora d'anar a dormir. Veritat que tu no ens deixaràs mai? Et quedaràs si et prometem que serem sempre bons? Què faríem sense tu? Em quedaré fins que canviï el vent. Però ara és hora de dormir. Silenci, si us plau. No podem dormir encara. Ens han passat tantes coses boniques avui. Com dius? Primer hem entrat dins del dibuix i hem ballat i cantat pel camp. De debò? Però és que no te'n recordes? Estimada meva, d'on treus aquestes coses? Una persona respectable com jo canta i balla pel camp. Com t'atreveixes a suggerir això? Però si jo t'he vist fer-ho. Ni una paraula més. És hora de dormir. 1, 2. 1, 2. Senyoreta Poppins, es pot quedar un moment, si us plau? Com vostè vulgui, senyor. És que passa alguna cosa? Em penso que sí. Bé, m'agradaria quedar-me, però m'he de canviar. Tinc una reunió de dones feministes i ja faig tard. Winifred, és molt convenient que et quedis. Winifred! Sí, George. Bé, senyoreta Poppins, sento haver-li de dir que estic molt descontent amb els seus deures. Ja li ha arribat el torn. A mi aquest discurs me l'ha deixat anar així de vegades. Un banc anglès és administrat amb precisió perfecta. Doncs bé, una casa anglesa no pot ser menys. George, recorda que són uns nens. Ho sé, i he vist el que ha passat. Estàs segur del que vols fer? Completament. Insisteixo en els 3 pilars fonamentals. Austeritat, serietat i pulcritud. Sense elles només hi pot haver desordre, caos i desintegració moral. Estic d'acord. Els nens cal educar-los i moldejar-los. Se'ls ha d'ensenyar que la vida no és un joc. Certament. Bé, em trobo confós. Em preocupen els meus fills. M'expliquen que entren a dins de dibuixos pintats sobre el paviment, que coneixen tipus estranys. En una paraula, estic disgustat per aquesta manera que té vostè de passejar els meus fills. Els nens han de passejar amb una finalitat pràctica. Res de ximpleries i paraules estúpides com Supercalifragilistiquespialidosos. Vostè ho ha dit. Quina ximpleria més llarga és aquesta? Doncs bé, això no satisfà cap necessitat bàsica. Els nens han d'aprendre la veritat. La realitat. Han d'aprendre, per exemple, com és la vida que porta vostè. Exacte. Han d'aprendre, des de petitets, a fer servir un llibre de comptabilitat. Indubtablement. Han d'aprendre a ser feliços quan la corba dels beneficis sigui a dalt. Precisament. Llavors, d'acord amb els seus suggeriments, demà aniran amb vostè. Just a la fusta, senyoreta Poppins. Ha donat en el clau. Un moment. Anar on? Al banc, sens dubte, tal com vostè ho ha proposat. Que jo ho he proposat? Bé, vaig a dormir. Demà serà un dia molt important pels nens. M'he d'assegurar que descansen bé. Bona nit. Bona nit, senyoreta Poppins. Bona nit. Winifred, t'he dit jo que portaria els nens al banc? Bé, el que has dit tenia aquest sentit. Doncs sí, esclar que sí. Per què no? Ha estat la idea perfecta i la medicina especial per acabar amb aquesta debilitat infantil i enutjosa que els estan inculcant tot el dia per tot arreu. Pues sí. Sí, George. Mary
Poppins, no et deixarem marxar. No et deixarem que te'n vagis. Però de què esteu parlant? És que no t'han acomiadat? Acomiadar? Clar que no. A mi mai no m'acomiaden. Oh, Mary, quina alegria més gran! Nens, ja està bé. Ha arribat el moment d'acabar amb la diversió. Els nens que demà surten amb el seu pare han d'anar a dormir ben aviat. Sortir amb el pare? Però mai hem sortit amb ell. Mai no ens porta enlloc. Digues, com ho has aconseguit? Aconseguir què? Li has dit que sortim nosaltres, veritat? No siguis agosarada. Jo mai dic el que han de fer les altres persones. Bé, on ens portarà? Al banc. Al banc? Oh, és una bona idea. El pare ens ensenyarà les oficines. Però potser li podeu ensenyar a vosaltres un parell de coses al vostre pare. Nosaltres? Ensenyar al nostre pare? Però com serà possible si ell va al banc cada dia i ho veu tot? Veureu. Moltes vegades les persones ocupades, per molt que no en tinguin la culpa, no veuen més enllà del seu nas. Això és terrible. Vols dir que el pare no veu? Però aleshores hem d'ajudar-lo. Exacte. Però com? Veniu. Veureu. El vostre pare, cada dia, per anar a treballar, passa per davant de la catedral de Sant Pau. Cada matí, ben d'hora, una veieta s'asseu als desgastats esglaons de la catedral i d'un cistellet que porta va traient bossetes plenes de motlles de pa. La veieta diu: doni menjar als coloms. 2 penics val solament una bossa. Si escolteu amb molta atenció, podeu arribar a sentir el que diu el seu cor. I com ho fem? Vinga, va, anem a dormir, que és tard. Anem a dormir si ens expliques la història. Sí. Està bé. En fer-se clar en el temple es veu la vella arribar al portal. Escoltar sa cançó causa molta emoció. Compri molletes de pa. Els ocellets tenen molta fam, llàstima fa el seu dolor. Estan esperant les molletes de pa, són només 2 penics, bon senyor. Compri pa, molles de pa, només costa 2 penics comprar. Compri pa, és el seu cantar, mentre veu les aus arribar. Allí estan les estàtues dels sants que la miren, semblen sentir el seu cantar. Potser amb els seus llavis de pedra somriuen si algú s'acosta a comprar. Fa emoció sentir-la cantar. Escolteu-la, us parla amb el cor. Compri pa, molles de pa, només 2 penics, bon senyor. Fa emoció sentir-la cantar.
escolteu-la, us parla amb el cor. Compri pa, molles de pa, només 2 penics, bon senyor. Recordeu que un banc anglès és un lloc on hi regna el silenci i la serietat. Us haureu de portar conseqüentment. Jo creia que tu eres l'amo del banc. Sóc un dels funcionaris més importants i l'amo m'aprecia. 2 penics. Només 2 penics per donar a menjar als coloms. Michael, mira, és ella, la dona dels coloms. Està just on va dir la Mary Poppins. Pare, jo tinc 2 penics a la meva guardiola. Puc comprar menjar als coloms? Malgastar els teus estalvis en aquests ocellots? I ara, va, anem. La Mary Poppins diu... M'és igual el que digui la Mary Poppins. No vull sentir a parlar d'aquesta dona fins que no arribem a casa. Anem ràpid. Però els 2 penics són meus. Quan arribem a casa, t'ensenyaré una forma més intel·ligent d'estalviar els teus 2 penics. Anem, ràpid. Però pare... Va. Vaja. Bona tarda, senyor Dous. Bancs? Qui són aquests nens? Són els meus fills. Bé, ja ho suposava jo, però què hi venen a fer aquí? Venen a obrir un compte. De debò? Sí, i tant. Quants diners té vostè, jove? 2 penics per comprar menjar als coloms. 2 penics? 2 penics. Precisament així vaig començar jo. És el senyor Dous, el director del banc, un gegant de les finances. Un gegant? Pare, aquests són els fills de George Banks. Volen obrir un compte al nostre banc. Oh, excel·lent idea, excel·lent. Com que tens 2 penics, Em deixes que els vegi? Són per comprar menjar als coloms. Vaja ximpleria. Què aconseguiràs amb això que s'engreixin? Si 2 penics ingresses en el banc, ja veuràs com ben aviat augmenta el capital. És normal que el saber fer bona fortuna costa molt poc començar. Aquí estan els que més saben d'invertir i augmentar el capital. Em permet, senyor Dous? Endavant. Fixa't, Michael. Series propietari. Trens a l'Àfrica. Excel·lent idea, excel·lent. Edificis al Brasil. Parla-li dels vaixells. Molts transatlàntics. Més coses, més coses. Canals on s'hi cobra per passar. Faci servir la seva imaginació. Planters immensos de te. Tot per ingressar prudentment. Invertir frugalment els teus 2 penics. En tot el món es diu que el Banc Dous és un gran banc de crèdit, estalvi i seguretat. Bé, noi, paga'm els diners. No vull, són per comprar menjar als coloms. Michael. Sí, senyor. Vine, Michael. Si ingresses els teus 2 penics al banc, veuràs com augmenta el teu capital. És normal, cal saber fer bona fortuna, però costa molt poc començar. Aquí estem, els que més sabem, d'invertir i augmentar el teu capital. Ho has entès? Aviat podràs comprar obligacions, títols i accions, finques, fàbriques, valors, empreses, canals, divises, hotels, transatlàntics, hipoteques, embargaments. Pensa-hi bé el que faràs. Si la banca resisteix, la banca anglesa resistirà. Gràcies. Però
I la banca anglesa cau. Anglaterra caurà. Està bé? Sona bé? Ho has entès, Michael? I tot per ingressar prudentment, invertir frugalment els teus 2 penics. En tot el món es diu que el Banc d'Ous és un gran banc de crèdit, estalvi i seguretat. Benvingut a la nostra família d'inversors. Torni'm els meus diners, són meus, torni'm els Michael, meus per favor, diners. Michael! Oh, para! Michael! Michael! Detinguin aquests nens! Més val que ens anem cap a casa. Què passa aquí? No us escapeu, petits. No facis res a la meva germana. Calmeu-vos, nens. El vostre vell amic no us vol cap mal. Vigila, Michael, t'embrutaràs. Bert, ets tu. Jo mateix, en carn i ossos i sempre llest per servir-vos. Però com és que estàs tan brut? Bé, tinc alguna taqueta per aquí i alguna taqueta per allà. És que veureu, sóc escura-xemeneies. I a la meva feina, de tant en tant, ens cal embrutar-nos una miqueta. Ei, però què us passa? Expliqueu-me el vostre problema. Estem tan espantats. Però no us heu de prendre així. Au, va, veniu amb mi. M'ocuparé de vosaltres com si fos el vostre propi pare. Però si és el nostre pare el que ens persegueix. Com? Va ser ell qui ens va portar al banc. I volia que jo li donés els meus 2 penics. I per què no els hi vas donar? Jo volia comprar menjar als coloms. Després, no sé el que vam fer, però està molt enfadat amb nosaltres. Ha enviat a la policia darrere nostra, a l'exèrcit i a tots. Michael, no siguis tan exagerat. Era tan sols un policia i els guardes del banc. Bé, amics, aquí ha d'haver-hi alguna mena d'error. El vostre pare és un home molt bo i us estima moltíssim. Jo ara ja no ho crec. Hauries d'haver-lo vist. No ens estima de veritat. Només volia que jo li donés els meus 2 penics. Només pensa en guanyar diners i diners. Això no és raonable, amics meus. Però és veritat. Malgrat tot, el vostre pare m'inspira molta compassió i us necessita. El nostre pare? Ens necessita? I tant que sí. Penseu-hi, tot el dia tancat en aquell banc tan fred, envoltat de piles i piles i piles de bitllets. I engaviat. El nostre pare engaviat? Ai, Jane, hi ha moltes menes de gàbies. Algunes estan farcides de llibres de comptabilitat i al terra tenen catifes vermelles. Però el meu pare no té problemes i nosaltres sí. N'esteu segurs d'això? Penseu-ho bé. Vosaltres teniu a la vostra mare que us cuida, a la Mary Poppins, i fins i tot la Jane Smith es preocupa per vosaltres. Però el vostre pare, qui s'ocupa d'ell? Podeu dir-m'ho. Si una cosa terrible li passa al vostre pare, ell a qui li explica? A ningú. Ell es troba sol a la seva feina i no explica els seus problemes a casa. Suporta la seva càrrega en silenci. Jo no crec que sigui molt silenciós. Calla! Bert, de veritat creus que el nostre pare necessita la nostra ajuda? Qui sap, ara mateix no us ho sabria dir. Sempre he observat, tanmateix, que un pare viu molt millor amb una mica d'ajuda dels seus 2 fills. I ara, som-hi, us portaré cap a casa. Tindreu sort si camineu al costat d'un escura-xemeneies. Porta això bona sort. He pensat que hem tingut molta sort en trobar-te. I tant que porta sort. Un escura-xemeneies sempre porta sort. Un escura-xemeneies és la persona més afortunada del món. De debò? I tant que sí. I el que és millor, la meva sort s'encomana. Escolteu. Xim-ximini, xim-ximini, xim-xim-xarí, i 1000 xemeneies fumegen per mi. Xim-ximini, xim-ximini és la cançó dels qui les netegen de sutge i carbó. Sóc el més feliç i sóc el millor. El meu
ofici no té cap secret. Es cura, tot fent-me el distret. Si sents baralles i crits de la gent, tu de les teulades neteja i ves fent. Xim-ximini, xim-ximini, xim-xim-xarí, i 1000 xemeneies fumegen per mi. Xim-ximini, xim-ximini és la cançó dels que les netegen de sutge i carbó. Les estrelles quan torna la nit, de dia tinc núvols on cel esbandit, fums que voleien i estels de paper, i veus de les noies pujant del carrer. Negre de sutge, tinc fums al cap, jo sóc com tants homes que hi ha a la ciutat, però quan treballo sóc l'home més alt i sóc el rei negre la nit de Nadal. I sóc el rei negre la nit de Nadal. Xim-ximini, xim-ximini, xim-xim-xarí, i 1000 xemeneies fumegen per mi. Xim-ximini, xim-ximini és la cançó dels que les netegen de sutge i carbó. Et quedaràs amb nosaltres fins que el pare torni a casa? M'agradaria que el meu pare et pogués donar la mà. Han obert el... Jane? Michael? Què feu amb aquest senyor? Creia que éreu amb el pare? No us haureu tornat a escapar, oi? Ja sabeu que això m'espanta. De fet no ha passat això exactament, però estan una mica espantats i necessitarien que algú se'n cuidés. I tant. La Mary Poppins se'n cuidarà. Jo, mentrestant, he d'anar a fer algunes compres. Impossible, senyora. Li ha donat vostè el dia lliure. Ai, sí, és veritat. A vostè, Helen, no li importaria cuidar-se dels nens una estoneta? Jo no puc, senyora. He de netejar les cortines. I vostè, que ha estat tan amable, no voldria encarregar-se dels nens fins que jo tornés? Jo, senyora? Bé, jo he de marxar. L'alcalde m'espera. Té la xemeneia embossada i... La xemeneia, això mateix. Quina meravellosa idea, meravellosa. Precisament, la xemeneia al nostre saló es troba en un estat lamentable. Però... Fumeja tota l'estona. Senyora, jo... Vostè, quedis a casa, cuidi-se'n dels nens i així jo puc anar a fer les meves compres. Senyora, oi que sí? L'alcalde s'enfadarà moltíssim. Moltes gràcies. Ah, sou aquí. Quin ensurt m'heu donat quan heu marxat sense mi? Com és que m'heu agafat els raspalls mentre netejava la xemeneia? No teníem intenció de pujar, però el vent... Com has pogut fer això amb els nens? El més important és que ningú ha pres mal. La veritat és que podríem dir que això ha estat
una circumstància fortuïta. Tu en tens la culpa, Bert. Va, marxem. No, Mary, que això és molt divertit. Au, va, Mary Poppins, quedeu-vos una estoneta. Xim-ximini, xim-ximini, xim-xim-xerí, i 1000 xemeneies fumegen per mi. Xim-ximini, xim-ximini és la cançó dels que les netegen de sutge i carbó. Xim-ximini, xim-xim, xeri-xim-xiró. Són els meus amics! Veniu, nois! Ballem tots! El compàs! El compàs, el compàs, el compàs, el compàs, segueix el ritme que està sonant, anem junts tots al compàs. Amb els genolls al compàs, amb els genolls al compàs, amb els genolls, amb els genolls, amb els genolls al compàs. Donant voltes! Donant voltes al compàs, donant voltes al compàs, donant voltes, donant voltes, donant voltes al compàs. Com si voléssim! Com si voléssim al compàs, com si voléssim al compàs, com si voléssim, com si voléssim, com si voléssim al compàs. Per les taulades! Per les taulades al compàs, per les taulades al compàs, per les taulades, per les taulades, per les taulades al compàs. Donant voltes! Agafant-nos al compàs, agafant-nos al compàs, agafant-nos, agafant-nos, agafant-nos al compàs. Mary Poppins! Mary Poppins al compàs, Mary Poppins al compàs, Mary Poppins, Mary Poppins, Mary Poppins al compàs. Michael, on sou? Què vol dir tant de soroll a la taulada? És hora de despertar, Mary Poppins. Jane, Michael, veniu ara mateix. Cal tornar a la realitat. Bé, la xemeneia ja està neta. Que contenta estic, pare, perquè has arribat a temps de conèixer el Bert. A temps? Clar, si el Bert et dona la mà, seràs la persona més feliç i de més sort de tota la Terra. Anem petits. Un moment. Em pot explicar un moment això, si us plau? En primer lloc, Sí. voldria deixar ben clar un punt. Mm? Jo mai dono explicacions. Aquí George Banks, digui. És el senyor Dolfill? Sí. Em sap molt greu el que ha passat, de veritat. Ha estat una criaturada. No tornarà a passar. Com diu? Avui a les 9 al banc. Sí, seré allà. Val. I jo, que somiava ser una persona molt important. Un gegant de les finances. Algú tan gran i poderós com el senyor Dous. Tota una vida de sacrifici. Tota una vida dedicada a adquirir una brillant posició social. I quan ho estàs a punt d'aconseguir, les teves ambicions s'esfumen. I ho perds tot en un moment. Bé, senyor, així és la vida. Aquesta és la pura veritat.
Sap el que penso? Aquest dimoni de dona té la culpa de tot. La Mary Poppins? Sí, ella mateixa. Vivia jo en el meu món exemplar. I va arribar ella amb una estela de caos i allà van començar tots els problemes. Em penso que la conec prou bé, aquesta Mary Poppins. És aquella que canta una mica de sucre... Sí, ella mateixa. Des que va arribar aquí no ha fet res més que dir ximpleries. Per culpa d'ella m'he de prendre aquesta píndola escarosa. Bé, és el millor contra les preocupacions. Ara sé el que va fer. Em va enganyar perquè dugués a la gent i al Michael al banc. I allà va ser com va començar tot l'embolic. I vostè es va deixar enganyar i va portar els nens al banc? Sí. Sembla mentida. Un home tan important i amb tantes preocupacions com vostè. Vostè, un futur gegant de les finances. Com va poder fer-la una cosa així? No ha de perdre el temps amb ximpleries. Treure els nens a passejar? Per què, home? Si els seus fills estan contents o tristos, si riuen o ploren, no hauria de preocupar-lo. Vostè sempre sap què s'ha de fer, no és així, senyor Banks? Bé, reconec que... No ha de preocupar-se. A veure, com li diria? Té vostè tantes coses al cap que mai té temps, i encara menys per fer feliços als altres. Però com li deia, no li cal preocupar-se, perquè un dia els seus fills es faran grans i marxaran. I aleshores ja no tindrà més problemes, el deixaran sol. Encara que potser llavors entengui que s'ha equivocat. Una mica de sucre. Bé, ha arribat l'hora de que marxi. Adéu-siau. Pare, podem passar? Passeu, fills meus, passeu. Sentim molt tot allò dels dos penics. No sabíem que faríem tant d'enrenou. Pare, té els meus 2 penics. S'arreglaran ara les coses? S'arreglaran. Va, anem a la vostra habitació, que us vull acompanyar jo mateix al llit. Sembla que ha canviat el sentit del vent, senyor Bitàcora. Exacte, senyor. Sembla que ara bufa en direcció oest. Exacte. Helen, senyora Holmes, on sou? Ajudeu-me a buscar el meu marit, sisplau. Què li haurà passat? Què se li pot haver ocorregut al senyor? Però si ahir a la nit estava aquí. És cert. El van trucar del banc i l'han acomiadat. Déu meu, quina angoixa. Potser a l'acomiadar-lo de la feina... No té ànims de tornar a casa. Ha trucat a la policia? No, però és bona idea. Aneu a buscar la Gina Smith. Tranquil·litzis, senyora. Ja veurà com no li haurà passat res al seu marit. Què li passa, senyora? El meu marit ha desaparegut. No es preocupi si calmis. Trucaré a la comissaria de policia més propera. Poden retirar-se. És la comissaria de policia? Soc l'agent Smith. Ha desaparegut el senyor George Banks. Han trucat aquest matí al seu treball i els han dit que l'havien acomiadat. Oh, Michael, alguna cosa li ha passat al nostre pare. Una mica de sucre diu que tot ho fa passar, que tot ho fa passar... Ja ha arribat. George, he estat tan preocupada. Què ha passat al banc? M'han acomiadat, m'han fet fora, però no us heu de preocupar. Oi que us agradaria sortir de passeig tants cops com fos possible amb el vostre pare? Mireu què he fet aquesta nit per vosaltres. Un estel! Per a nosaltres és meravellós. Però com l'has fet? Amb 2 penics.
Era tot el que duia a la butxaca. 2 penics per paper i fil. El podem fer volar? Sí. I tant. Ara ens anirem tots junts al parc a fer-lo volar. Digui? Un moment. Senyor Banks, el demanen al telèfon. Gràcies pels seus serveis. Em retiro. La meva missió ha acabat. Sí, senyor Dous. Com diu? Que em volen fer soci de vostès? No, i tant. I tant, moltes gràcies. Adéu, fins demà. Adéu. He recuperat la meva feina. Ai, George, que bé! Ara anirem al parc. Però abans, vine un moment. Vull ser jo mateixa la que posa una flor nova en el trau. Que contenta estic. El pare no sembla el mateix. M'aposto qualsevol cosa a que la Mary Poppins ha estat la causant de la nostra felicitat. No t'apostis res, Michael. No ens deixaràs ara, veritat? Vaig dir que em quedaria fins que el vent canviés. I el vent ha canviat. No t'importa el que els passi a nosaltres? Ja no ens estimes? És clar que us estimo. Ha vist Mary Poppins? Quin estel més bonic que he fet aquesta nit pels nens. És molt bonic. Vinga, aneu, nens, no us quedeu aquí aturats. No te n'aniràs abans que tornem. Vinga, aneu, nens. Mary Poppins, gràcies per tot.
sweet is as lucky can be. Chim chimney, chim chimney, chim chim chiroo. Good luck will rub off when he shakes hands with you. Chim chimney, chim chim chiree, chim chiroo. Moltes gràcies a tots. Abans ja he fotut el rotllo, per tant ara seré molt breu. Primer, esperem que hagueu gaudit de l'obra, sembla que sí. Segon, volem donar un agraïment molt especial a l'Ajuntament de Cabrera de Mar, en general, i en especial a la nostra regidora, la Montse Reig, pel seu suport incondicional. Senyor alcalde, una sala de teatre, si us plau. Sabeu que esteu en ello, ¿vale? Però... I finalment, deixeu-me, sisplau, que us presenti a la veu de la Mary Poppins, a la meva germana Olga Sala. Teníem un ram de flors per tu, en algun lloc. Esperem que de veritat hagueu gaudit. Els que repetiu demà ens veiem demà i els que no en els 9ens Playba Grillats el dia 7 de juliol. Gràcies, gràcies Olga. Gràcies a aquests fantàstics decorats que heu vist. Heu pogut veure el teu ram. Us hem deixat al final de tot que poguéssiu veure com han fet el canvi de vestuari, de decorats. Com heu vist, és increïble el que han fet aquests nois de decorats. Aquest equip que tenim aquesta vegada ha sigut brutal. Gràcies, Ivan, Julià, Ivan, Josep, Carles. Gràcies, Toni, Jordi. I em deixo algú. Gràcies a tots. Fins aviat. Espera, un moment. I ja per acabar, els nostres patrocinadors, Masia Castell Can Rodon, els dentistes Bellmunt, l'Escola d'Anglès, que no sé com es diu, English to Go, les cerveses La Cabra, el racó del Pla de l'Avellà i en aquest cas el Jordi Teodoro per la cessió d'unes fantàstiques cadires. Sí. I també gràcies a Maimí Germans, que gràcies a ells les fustes, la quantitat de fusta que hi ha aquí ens han ajudat a que això sigui possible. Gràcies de nou.
Agrairíem que pugés un moment en John i els ajudants que han fet aquest magnífic decorat perquè tenim un regalet per ells. Si podien pujar avui un gran aplaudiment perquè crec que s'ho mereixen. I el Carles també, home, ell està al so també.